Molt sovint en aquest ple hem de presentar mocions per mostrar la nostra solidaritat amb persones que pateixen repressió policial o judicial pel fet de participar en diverses lluites, i avui mateix n'hem tingut una mostra. Últimament també hem votat mocions solidàries amb diversos càrrecs polítics, víctimes també de la repressió i de l'obstinació de la Fiscalia espanyola per judicialitzar el camí cap a la independència. Avui presentem una moció de suport a Joan Coma, regidor de Vic, i a Montserrat Venturós, alcaldessa de Berga. El Joan se l'acusa d'incitació a la sedició pel que va dir al ple del seu ajuntament, defensant una moció de suport a la resolució 1/11 del Parlament de Catalunya. A la Montse se la crida a declarar per no haver retirat l'estelada que uneix el balcó de l'Ajuntament de Berga des de fa 3 anys per mandat del ple. I aprofito per recordar que en aquest ple també vam aprovar que hi hauria una estelada al balcó que va desaparèixer fa unes quantes setmanes. Per mostrar el nostre suport a aquestes dues persones, reproduiré literalment algun dels paràgrafs de Joan Coma al ple de l'Ajuntament de Vic que han provocat la seva imputació. No cal dir que els reproduiré perquè ens els fem nostres i només hi canvio un Vic per Vilanova i la Geltrú. El Joan Coma deia així: estem en uns temps i venen uns temps en què serà habitual anar més enllà de l'actual gàbia constitucional per tirar endavant tot aquest projecte col·lectiu. El Parlament s'erigeix com a únic depositari de la sobirania i com a expressió del poder constituent. Declara així que deixem de supeditar les decisions de les nostres institucions a les decisions de les institucions espanyoles, en particular a les decisions del Tribunal Constitucional, que considera mancat de legitimitat i competència. Desobediència. Venim temps també reclamant-ho. Nosaltres sempre hem dit que per fer la truita caldrà trencar els ous, i aquesta declaració significa un clar pas endavant cap a la construcció de la República Catalana. Lamentem que la mesa del Parlament recorregués al Tribunal Constitucional la suspensió de la resolució, ja que això és un acte totalment incoherent si aquesta mateixa resolució no reconeix el Tribunal. Hem vist també que l'Audiència Nacional ha obert diligències a diferents ajuntaments que han aprovat aquesta mateixa moció. Des d'aquí volem mostrar i oferir tot el nostre suport als consistoris investigats per l'Audiència Nacional. Defensem el seu dret a la desobediència davant d'una institució il·legítima, anacrònica i hereva del Tribunal d'Ordre Públic franquista. Considerem aquestes desobediències com els primers passos cap a la creació de la República Catalana. En aquest sentit, nosaltres demanem a aquest consistori que en cas que aquestes diligències també arribin a Vilanova i la Geltrú, una vegada aprovada aquesta moció, es neguin en rodó a aportar cap mena de documentació a l'Audiència Nacional. Aquest consistori no ha de respondre a les peticions o requeriments que arribin d'aquesta o altres institucions de l'Estat espanyol com a conseqüència de la votació de la moció de suport a la declaració de ruptura, perquè aquestes institucions ja no tenen cap mena d'autoritat sobre nosaltres, cap mena d'autoritat. És imprescindible que Vilanova i la Geltrú actuï en aquest sentit. Hem deixat de ser súbdits per esdevenir lliures i per esdevenir lliures hem de practicar la llibertat constantment. Aquestes eren les paraules de Joan Coma que subscrivim de dalt a baix. Tenim molt clar que si hem de triar entre obeir la gent del carrer o obeir el Tribunal Constitucional o la Fiscalia espanyola, la nostra opció serà sempre l'obediència a la gent. Demanem a tots els grups que sense por votin favorablement a aquest.